Previously... Crec que el que ens fa falta per passar aquests dies és una rutina. A les 8:30 esmorzem junts. A les 9, dutxa. Bastant, ara ja hauries d'estar dutxant. Dutxa't ràpid perquè ara ja és l'hora de vestir-se. A les 9:30 ens vestim. Ja vaig vestit. Ets un porc, canvia't. No cal, si estic a casa. A les 10, treballant. Vale, necessito una pausa. Amor, sisplau, perdona. Enric! A 2:45, per preparar el dinar. T'han de passar per la paella o dos han de passar per la paella al cigron. Després, veure Friends. A les 5, ja lliure. I a les 8:30 tornem a quedar per cuinar i sopar. I a les 10, a anar a dormir. I que em cantis una cançó fins que m'adormi. Jo no et canto mai ninguna cançó. Doncs a partir d'ara ho faràs. Rutina. Enric, carinyo, va! Sí, vale, papa. Vinga, que vagi bé. Parlem després a la nit, vale? Vinga, adéu. Què? Friends, Ah, sí, com ho fem? busca temporada 7, episodi 21. Aquí. El que podríem fer és comptar fins a 3 i apretar el play al mateix moment i així estarem veient Friends a l'hora, com si estiguéssim junts. Vinga. 1, 2, Dos. 3. Did you realize that 4 weeks from ¿Te das today we're cuenta de que getting solo married? faltan 4 semanas para la boda? ¡4 semanas! ¡4 semanas! Ei. Mary! Para. Ho estàs veient en versió original? Sí. Hòstia, m'estava a punt d'explotar el cervell. No, sisplau, no, en castellà. Què? Perquè Friends és en castellà tota la vida. Però no vull llegir. És que tampoc llegiràs tant. Castellà. No, en versió original. Castellà. En versió original. En castellà. Versió original. En castellà. En versió original. En castellà. Sempre hem de fer tot com tu vols. Mary, he pensat que potser podríem jugar als escacs. Ja sé que no ens tocava ara, però que si vols... Enric? Hola? Estàs? Que hi ets? Potser podríem mirar Friends una altra vegada i fer-ho millor. Que em sap greu. Que ja se m'ha passat. Que ja estic bé. Ens veiem per sopar. Va, Mary, treu el cap per aquí. Què et costa? I ets cabuda, Hòstia. Podries treure el cap, no et costaria res. No em fa falta a mi tant espai, tampoc cal. Però bueno, si em dones aquest espai, me l'agafo. Ja ens veurem. Ens veurem després, o demà. És igual. Carinyo, 8:30. Que tinc l'aigua bullint. Mor! Carinyo, no hi ets. Mor! Mor! Te'n recordes que havíem quedat a les 8:30 a sopar? Va, t'espero. Estic aquí, t'estic esperant per fer el sopar. Connecta't. Hòstia puta, en sèrio. Mariona, estàs aquí? No, no estic aquí. Va, sisplau. Hola, Hola. perdona. M'has deixat plantada per sopar. Ja ho sento. Jo què sé, m'he ratllat molt. La sensació d'anar a remolc tot el dia, de no estar fent el que hauria d'estar fent... M'agòbio. Ja t'ha balat. O m'he atabalat jo. I que t'estimo. I jo. Anem a dormir. Bona nit.
If endings are beginnings, maybe we should be living. If loving you is like dying, maybe we could stop breathing. We listen, but are we hearing? And endings are like beginning. Al final m'has cantat la cançó. És una filla de puta. Previously. Previous. And it's a guy or previously. Previously. Què fas? El previously. De veritat.